penso amb la punta del pinzell és aquesta instal·lació de 409 obres pictòriques. Aquestes 409 obres pictòriques són les 409 obres que jo tenia al meu magatzem. És a dir, és el magatzem que ha vingut a visitar el museu. D'alguna manera, aquí encara hi ha l'aura, hi ha una mica el pas de la pintura dels quadres que han viscut temps aquí i ara viuen un temps al MACBA esperant què? Doncs és un compàs d'espera per anar a una nova formulació i, naturalment, també continuen vivint, continuen el fet de viure, perquè el quadre està viu, però i l'artista deixarà d'estar-ho, les obres són permanents, potser també desapareixeran un dia, però en tot cas aquí estan aquestes 409 obres esperant. Esclar, esperant vol dir esperant el seu moment. Podem vislumbrar que algo hi ha, podem veure i tocar de vegades una matèria i podem dir, bueno, això més o menys alguna cosa podem entreveure, perquè al capdavall hi ha moltes maneres de mirar, però aquesta manera així embolicada crec que ens parla de moltes coses, ens parla d'aquests quadres que esperen un moment de revelar-se i ens parlen també del que mira, del regarder, d'una mica aquesta cosa de complicitat i de voyeurisme que ens porta a subjectivar la mirada. Després tenim allà al fons un arxiu informàtic, un arxiu amb el qual de cada una d'elles consultem tot el que estic dient i després intentem veure-ho, però hi posa imatge no disponible, és a dir, no ho podem veure. I aquestes 409 obres que no podem veure, d'alguna manera també parlen del moment crític i potser críptic que viu la pintura als museus en aquest moment. S'ha viscut gairebé l'imperialisme de la pintura, però en realitat ara és més aviat una època crítica. Però jo faig una proposta, crec que tots aquests quadres mereixien venir aquí a reposar, a mirar-nos, ens estan mirant, ens estan, diguem, no sé si ens entenen o no ens entenen, però esclar, sabem que amb un quadre, només amb un, hi ha tota una vida, i només amb un hi ha, diguem, totes les propostes, i només amb un hi ha, diguem, tota la possibilitat de parlar i de dialogar, d'aportació de moltes propostes, de moltes idees que el regarder que parlava abans, que la persona que ve i que queda una mica paradoxalment sorprès d'aquesta proposta, que sigui un punt de diàleg i, per què no, per projectar una idea sobre la pintura actualment que sigui també polèmica i que sigui també un trasbàs d'idees, no només en un sentit, sinó també en l'altre.